La tenista Laura Pous s'entrena des de principis de temporada al Club de Tenis Els Gorgs, on a banda de realitzar la seva preparació, s'encarrega de donar classes. La tenista de Granollers realitza aquest cap de setmana un clínic per a tots els socis i amics dels Gorgs, un club on es troba com a casa. Doncs molt bé. Portava molts anys sempre entrenant fora i ara doncs he tingut l'oportunitat perquè han creat una acadèmia aquí i estic molt a gust perquè ho tinc al costat de casa. Per als Gorgs és un club molt maco i entreno a casa, no? I a part, tots els entrenadors i l'staff tècnic doncs són gent molt professional que em porten molt bé i estic molt contenta, la veritat. Precisament aquest dissabte, els Gorgs organitzen la festa del tennis amb diferents actes com un torneig de tie-breaks o el clínic de la tenista granollerina. Una festa amb espectacles per a nens i grans. La veritat és que farem molts jocs perquè tots els nens, tant de Granollers com de la comarca, vinguin i podem passar una bona estona tots junts i després també farem un dinar i hi ha bastants espectacles organitzats perquè sigui doncs un dia molt complet. Laura Pous treballa als Gorgs per tornar a competir aquesta nova temporada, de moment amb la vista posada al Campionat de Catalunya per equips, que tindrà lloc la setmana que ve a Vic. D'aquí un parell de setmanes a jugar de Catalunya individual a Barà, a Tarragona, i de cara a les següents setmanes ja pot ser que comenci a fer pretemporada o jugui algun torneig nacional, si no per aquí a Barcelona, a França, que hi ha un calendari bastant complet, i aviam com va, sí. Demà dissabte, tots aquells que ho vulguin podran enfrontar-se tota una campiona al tennis als Gorgs. La granollerina compartirà amb els més joves la seva experiència dintre de la pista.